I ho fem saludant el regidor David Torrents, regidor de Junts per Catalunya. David, molt bona tarda, benvingut. Bona tarda, gràcies. Comencem fent una mirada obligada cap al ple d'aquest dimarts. Per cert, un ple que va ser llarg i que no va acabar. Bé, aquest ple que ha passat crec que serà el més llarg de la història, perquè ja havíem superat les 7 hores i escaig amb un ple de fa 2-3 mesos que vam acabar quarts de 2 de la matinada, però aquest que s'ha posposat per dimarts que ve, encara queden 3 mocions i el torn de precs i preguntes, i segurament estarem entre les 2-3 hores encara per finalitzar-lo, més les 6 que ja vam fer, per tant estarem amb 9 hores. Déu-n'hi-do. Sí. Déu-n'hi-do. Va, mirem temes que es van parlar, com per exemple el de Coll i Pujol. Es va aprovar una moció per la millora del barri de Coll i Pujol, el qual tu havies reivindicat en diferents ocasions. D'altra banda, l'Associació de Veïns també demana una intervenció per fer el barri més accessible. Quines eren les reclamacions dels veïns i per què les fas arribar al ple? Bueno, les fem arribar al ple perquè és veritat que l'Associació de Veïns de Coll i Pujol s'ha reunit amb tots els grups municipals. Coll i Pujol està patint conseqüències per culpa de la transformació urbana, és a dir, en aquest cas, el lateral nord, el que fa el topar amb Sant Cris, acaba baixant el trànsit rodat cap a l'avinguda Coll i Pujol, i d'allà es disgrega o baixant cap al carrer Sant Ramon o bé passant cap al carrer Camèlia. És a dir, un dels punts és el tema com afrontem la mobilitat del propi barri. Un segon és el solar de la Foneria. El mateix alcalde deia que aquest mes d'abril, avui és 29, per tant només té un dia per iniciar les obres del solar, que és una cosa que ve del govern de Dolors Sabater, que després s'arrossega amb els governs Pastor i que finalment ara s'ha d'acabar executant, però encara no ho hem vist. És a dir, carrer Porvenir, solar de la Foneria i tota la sorra que baixa fins al carrer Camèlia. Aquest és el segon punt, que aquí estarem molt pendents perquè això comencin les obres quan avant millor i es van comprometre a fer-ho. Una tercera és un equipament que ja ha també sorgit en el barri, al carrer Vall d'Abrera, on no queda clar quina definició hi haurà. L'alcalde prometia, com una més de les seves promeses, que l'havia visitat i que veuríem en breu una solució, però el que reclamem és que posem sobre la taula què és el que ha d'anar allà. I, per exemple, amb els pressupostos més grans de la història, no hi ha res destinat a aquest futur equipament. Per tant, tenim un problema. I una última cosa és el barri en general, la deixadesa que hi ha, des de Deixem de ser Invisibles i altres entitats es queixen que les voreres són estretes i que no s'hi ha fet el manteniment i la inversió adequada. I posem sobre la taula un barri que és limítrof i que està a escassos metres del centre de la ciutat i que està totalment oblidat. David, això significa que tota la Foneria, tot el carrer Camèlia, això ja venia dels pressupostos. Per tant, vol dir que ja està pressupostat? Vol dir que ja es podrien començar les obres sense repressupostar-ho tot? Sí, perquè estava licitat, és a dir, hi havia una partida pressupostària, estava licitat i ja està adjudicat, és a dir, ja tenim alguna empresa... I què falta per fer el clic? No ho sabem. Ara, venint cap aquí, llegia que en un carrer de Bufalà, el carrer Mercè Breton, que és un dels vídeos que vaig fer últimament, que anava amb la moto i la moto tremolava, que hi ha un cartellet que diu «Ojo, motorista, baches». Un cartellet fet pels mateixos veïns. Fet pels mateixos veïns. Si els que ens estan veient posen el perfil del contractant Badalona, veuran que s'ha desestimat aquest carrer, el dia de Sant Jordi. Aquest carrer també estava en pressupost, estava licitat, estava adjudicat i l'adjudicatari ha acabat desistint fer l'obra. Aquí sí que haurem de tornar a iniciar. I això és, ja et deia, això ho miro de tant en tant, i el dia de Sant Jordi es va desestimar aquest projecte. Per tant, no s'arreglarà a dia d'avui al carrer a Bufalà. Tenim un problema que venim alertant des de Junts per Catalunya, que l'Ajuntament, el Viver, que s'ha de reformular, ha de canviar, doncs ara ja estem tocant moll de l'os i crec que o ens hi posem en sèrio o segurament no ens en sortirem. David, un altre dels temes que va sortir, el tema d'habitatge, és un tema que en parlem habitualment. El ple d'aquest dimarts també va aprovar per unanimitat la declaració de Badalona com a àrea de mercat tens d'habitatge. Recordem que això es fa per frenar el preu abusiu dels lloguers, que es pugui contenir d'alguna manera. A part de ser una declaració institucional, quin pes
té o quina força té aquesta declaració que es va fer? Què significa exactament? Bueno, significa el govern de, bueno, perdó, el Parlament de Catalunya va aprovar amb el vot en contra del Partit Popular que una sèrie de municipis estiguessin dins d'aquest pla, per tant que no pogués pujar a lloguer més d'un tant que ja queda arreglat per llei, i això durava un any. I a partir de l'any han de ser els ajuntaments els que han de tornar a declarar-se entrar en aquesta zona, i és el que vam fer. Per tant, el primer any ja va ser, i ara hem fet la pròrroga d'un any més. Per això és una cosa molt més petita del que hauria de ser el pla general. Els estem demanant que ens ensenyin el pla d'habitatge. No hi ha construcció de nou habitatge, no només des del govern Albiol, sinó anem als governs anteriors, i algú em podrà dir que l'última construcció d'edifici protegit potser ens n'anem a fa 8 anys enrere, construït pel propi Ajuntament. Després tenim un problema també amb com resolem a tota aquella gent que està sent desnonada, a la borsa d'habitatge, que cada cop està més tensionada, i Albiol va anar el mes de juliol amb el regidor de Via Pública a Madrid, a parlar amb la Sareb, i van tornar amb una maleteta dient que havien aconseguit la cessió de 250 pisos de la Sareb. Això era el mes de juliol. Estem al mes d'abril, quasi maig, i encara no tenim conveni amb la Sareb. És a dir, què fem amb tota aquella gent que malauradament acaba sent desnonada, perquè cada dia hi ha desnonaments, ahir n'hi va haver-hi un, abans d'ahir n'hi va haver-hi un altre, la setmana passada vaig anar-ne a 4 més, es van poder aturar perquè la gent està sortint a aturar i a negociar amb els propietaris, poder continuar vivint allà, però què fem amb la gent? Què fem amb aquell jove que es vol emancipar, que per sort pot tenir feina? Perquè després parlarem de que hi ha quasi bé un de cada dos joves no té feina, però el que sí que la té i vol marxar de casa no pot, perquè els lloguers estan molt alts, malgrat haguem pogut sostenir amb aquesta aprovació els preus dels lloguers, però no hi ha sortida d'habitatge protegit de lloguer. Altres municipis ho tenen. Per tant, tenim molts deures a fer. I a mi em qüestionen i em qüestionaran sempre per què he votat en contra dels pressupostos més importants de la història. Doncs perquè apliquen 0 euros habitatge protegit. 0. No estem afrontant el greu problema que té la ciutat. I per això nosaltres reclamem fer fora García Albiol per poder fer polítiques diferents de les que fa ell. Potser gastaríem menys en publicitat, menys en anuncis, potser no sortiríem tant a la tele, però potser estaríem més al despatx i treballaríem més. Al final, són models totalment diferents. Una de les coses que reclamau també era el Consell d'Habitatge, que es pogués reunir el Consell d'Habitatge. Quin pes té per l'oposició poder convocar el Consell d'Habitatge? Bueno, el Consell d'Habitatge serveix perquè les entitats que estan a peu de carrer i que es dediquen a ajudar tota aquesta gent que ho està passant més malament puguin expressar la seva veu davant del Consell d'Habitatge, on estem representats els grups municipals, el govern i les entitats, i a partir d'aquí es pugui fer un treball compartit entre els governants i la societat civil, perquè si no, no avancem. Després hem de poder parlar molt millor, i ja ho fem. Ahir, per exemple, vam fer una reunió amb el Miguel Jurado, amb el regidor de Serveis Socials, que li agraeixo públicament la feina que ha fet amb la gent de la nau del Gorg, que ahir ens va explicar com estan atenent a les persones. A dia d'avui encara en queden 96 en pensions, però a partir d'aquí s'ha fet un treball individualitzat, es fa seguiment, hi ha gent que s'ha incorporat a treballar, per exemple, a l'IKEA, hi ha 6 persones que ja a dia d'avui estan treballant a l'IKEA, altres persones s'han incorporat a empreses de Sant Cugat, i la feina ingent de serveis socials i dels seus treballadors i del regidor al capdavant és molt gran, i ho agraeixo públicament. Però potser falta anar una miqueta més enllà amb temes d'habitatge i que puguem ser una miqueta més permeables, que això ho demanen molt les entitats, no d'accedir a l'expedient de serveis socials, però sí que és veritat que es puguin derivar d'una altra manera totes aquelles persones que estan patint la pandèmia de l'habitatge, que és tan o més important que la pandèmia mèdica. Parlem de festes de maig. Proposta de festes de maig que ja està al carrer. Com se celebraran i quan se celebraran ja s'ha fet públic, menys el dia que es cremarà el dimoni. Com valoreu la valoració feta d'aquestes festes de maig? Jo em voldria posar la pell de García Albiol i dels seus regidors, i és veritat que ha de ser duríssim en un any de pandèmia organitzar unes festes de maig,
però també li diria, i ja li he dit, que tots sabíem que el 9 de maig decauria l'estat d'alarma, perquè així ho van negociar PSOE, Podemos i Esquerra Republicana, i van acordar que el 9 de maig decauria l'estat d'alarma. Per tant, tots sabem que el 10 es crema el dimoni i s'inicien les festes de maig. A partir d'aquí es podien haver programat d'una altra manera. Hi ha hagut queixes perquè molta gent no ha pogut accedir, perquè els aforaments són molt limitats i molt reduïts, com marca el Procipat i com marca la pandèmia, però potser no hauríem d'haver fet tants actes o petits actes reduïts i fer altres tipus d'actes que no exclogués a ningú i que tothom pogués participar. Ja sigui des de casa, des del balcó, o mirant de descentralitzar el màxim possible les activitats. I la cremada sorpresa que ens ve anunciant García Albiol, ens podem trobar que sigui una cremada sorpresa que al final sàpiga molta gent o que sigui exclusiva només per uns quants. I això, sincerament, també ens preocupa, perquè el dia més reeixit de la ciutat, on tothom surt, on tothom viu al carrer, on tothom viu la nit, viu la festa, i on tothom espera veure cremar el dimoni, doncs que sigui exclusiu per uns, o que acabem tenint un problema d'ordre públic o de seguretat perquè la gent s'acabi assabentant que tal dia, a tal hora, hi haurà la cremada del dimoni. Jo crec que és molt millor no cremar-lo, plantar-lo, sí, però no cremar-lo i ser conseqüent i dir, ciutadans de Badalona, no és possible que aquest any cremem el dimoni. I ja està. Parlem d'una altra data límit que teníem, que era a finals d'abril, que era aquesta de la fàbrica de creació de la Mopa. Recordo que es va anunciar aquí en aquest programa i també en altres espais que al mes d'abril aniria a terra la Mopa. Recordem que hi ha un grup de defensa de l'edifici que ha presentat una moció, diguéssim, ha presentat una documentació per tal d'intentar treballar pel manteniment d'aquest espai de la fàbrica de creació. De moment ni han començat les obres en derroc, ni s'ha acceptat, diguéssim, ni s'està estudiant aquesta alternativa públicament. Com estan ara mateix els tràmits? Sabeu alguna cosa del que està passant? No sabem res més del que la gent de la plataforma de la Mopa, de Salvem la Mopa, una part de la mateixa, ens ha dit que va entrar abans d'ahir. El fet d'aturar i de que es pugui declarar bé d'interès cultural una part de la fàbrica, sé que han demanat poder parlar amb el govern i explicar-ho també als grups de l'oposició de què constaria una miqueta la defensa d'aquesta part de l'edifici. Per altra banda, sabem que ahir una mesa de contractació va haver-hi la contractació per l'enderrocament de la Mopa, però estem igual. Però jo el que els deia als veïns quan em vaig reunir amb ells a peu de carrer era que a mi ja no em preocupava que anés o no a terra, que jo defenso que no ha d'anar a terra, però jo no estic al govern, per tant, no puc evitar que allò vagi a terra, sinó que si va a terra, allà com a molt veuran unes tanques, perquè no hi ha pressupost per la plaça. És a dir, aquests pressupostos més importants de la història no està pressupostada la plaça de la Mopa, per tant, com a molt, la tiraran a terra i veuran un tancat de ferro que pot durar un, dos, tres o quatre anys. I si es manté en peu, però tampoc no hi ha un projecte al darrere, ens podem trobar amb la mateixa situació. És a dir, aquesta indefinició en la qual estem ara ens pot portar que encara allarguem més l'agonia. I això sí que s'ho ha de replantejar García Albiol, perquè veient lo malament que estan executant o licitant o adjudicant una sèrie de contractes, es pot trobar que allà allò acabi sent un foc de problemes i no de solucions. Perquè deies que ahir el procés de contractació entra. Què vol dir que comença aquest procés de contractació per l'enderroc? Això què significa? És contractar una empresa, és a dir, licitar una empresa amb una partida que sí que hi és perquè facin l'enderroc de això no va calendaritzat, diguéssim. No. Va pressupostat i ja està. No ho sabem més. És a dir, això pot ser demà com d'aquí uns mesos. David, moltes gràcies. A vosaltres. Una vegada més aquí al 360, merci. Que vagi molt bé. Gràcies. Nosaltres fem una petita pausa. Tornem de seguida. Fins ara.